No, explicar un poema és una de les coses més menjades de lògica que existeixen. Conèixer les coses, tenir intel·ligència damunt les coses, és una perfecta soledat. Perquè la perfecta intel·ligència consisteix en no fer-se il·lusions, en sentir la claredat de totes les coses. Per aquesta raó, probablement se podrà dir que l'antítesi de la poesia és el lirisme, és poetitzar. Poetitzar és una injustícia social, un horror estètic i una estúpida falta de respecte en Déu. Concretament a mi, jo no m'ho cerquin a dins els meus llibres. Sobretot que no pensin de conèixer-me per mitjà d'allò que he escrit. Just qui estima una persona pot dir que la coneix. I estimar just és possible, de prop. De molt de prop. Jo només xerro del que veig i del que comprenc. I a mi mai em veig, ni em mira. Perquè els ulls tenen la mirada organitzada cap a de fora, que és on viuen totes les realitats. Per conèixer aquest fet real, no és necessari llegir aquest llibre. N'hi ha bastament amb l'únic llibre viu i clar que s'ha escrit. Un llibre que no és susceptible d'interpretacions. El cos humà i la seva veracitat, la seva infal·libilitat. Jo som una persona que des de ben jovençà sempre he procurat reduir les meves necessitats a la mínima expressió. I això, en contrapartida, proporciona una profunda autoritat. I és que la vida senzilla, no és una virtut evangèlica, no. És una tècnica existencial, una tàctica de la intel·ligència. I així, senzillament, quan per primera vegada en la nostra existència començam a comprendre l'arbre de la vida, amb una sola ullada l'entenem i n'agafem l'endeví. I començam a veure que una cosa és la joventut i una altra realitat ben diferent és l'amor. L'home senzill té el do de sentir, de saber que de l'amor el jovent només hi veu el cabell d'àngel, la confitura de cabell d'àngel, sense veure-hi encara la carabassa, el sucre, la giradora, el foig, ni l'home que ratllà la carabassa, ni l'home que sembrà i ratllà l'arbre de la canyella, ni la dona dreta davant del foig, amb paciència i pensament. Tot ell ha fet moure els maneig de convertir tot aquell aplet de carabassa, de canyella, de sucre, de foig, en un platet de fils d'or, perquè tots els seus puguin saber que la creació de la terra és bona i que per l'home, tingui l'edat que tingui, l'enorme meravella és ésser viu. Viu i fidel a la memòria que ens condueix a anar sempre cap endavant, sempre cap amunt, des d'on sempre seguit ens diuen: feu-vos completament vius, completament vius.